El treball que fem de les matemàtiques a la nostra escola parteix de gran diversitat de materials per tal que cada nen, al seu ritme i nena, pugui entendre, fer connexions, tocar i manipular i aprendre les matemàtiques de manera més significativa i molt més atractiva. Dins de la nostra àrea de matemàtiques la treballem a partir de 3 blocs. El bloc del repte sempre comença amb una història a la qual hem de posar fil a l'agulla i resoldre alguna situació. La treballem en mig grup classe, per tant, els nens i nenes tenen molta més atenció per part del mestre o la mestra. Per altra banda, tenim l'aplicació, que és una eina superatractiva i moderna, que és a partir de diferents jocs, treballen diferents aspectes de les matemàtiques. Cada nen i cada nena té el seu propi ritme i ens arriba un informe setmanal per poder fer el seguiment. Aquesta aplicació, en cas que haguem de treballar des de casa, ens va molt bé perquè tant les famílies com els nens i nenes poden fer-la des de casa i podem fer un seguiment. Una de les parts més fonamentals que tenim per treballar les matemàtiques és la resolució de problemes i el càlcul i la numeració. És molt important que els nostres nens i nenes coneguin les propietats dels nombres i les relacions entre ells i d'aquesta manera podem treballar als altres blocs que tenen aquesta àrea. Treballem amb tot el grup sencer a partir de les parts que ens proposen, que és conversar, observar. El treball que fem de les matemàtiques a la nostra escola parteix de gran diversitat de materials per tal que cada nen, al seu ritme i nena, pugui entendre, fer connexions, tocar i manipular i aprendre les matemàtiques de manera més significativa i molt més atractiva. Dins de la nostra àrea de matemàtiques la treballem a partir de 3 blocs. El bloc del repte sempre comença amb una història a la qual hem de posar fil a l'agulla i resoldre alguna situació. La treballem en mig grup classe, per tant, els nens i nenes tenen molta més atenció per part del mestre o la mestra. Per altra banda, tenim l'aplicació, que és una eina superatractiva i moderna, que és a partir de diferents jocs, treballen diferents aspectes de les matemàtiques. Cada nen i cada nena té el seu propi ritme i ens arriba un informe setmanal per poder fer el seguiment. Aquesta aplicació, en cas que haguem de treballar des de casa, ens va molt bé perquè tant les famílies com els nens i nenes poden fer-la des de casa i podem fer un seguiment. Una de les parts més fonamentals que tenim per treballar les matemàtiques és la resolució de problemes i el càlcul i la numeració. És molt important que els nostres nens i nenes coneguin les propietats dels nombres i les relacions entre ells i d'aquesta manera podem treballar als altres blocs que tenen aquesta àrea. Treballem amb tot el grup sencer a partir de les parts que ens proposen, que és conversar, observar, buscar connexions i relacions entre els nombres i a partir d'aquí anar creixent fent els diferents algorismes i els diferents reptes i propostes que els anem posant als nostres nens i nenes a les classes.